Som una lota d'un altre braç. Una lota de la noblesa és un mal negoci. En el meu cas, és una lliçó ben pública per tots els pagesos que se volen enfilar més amunt de la seva condició i que pretenen, com jo he fet, entrar dins la casa d'un noble. No són les nobles, no, en les nostres persones. Allò que volen en la nostra fortuna. I com som, només m'hauria valgut que se'm mou una pesesa feta i dreta, que no ha de cercar una dona que me mira per damunt l'espatlla, que se sent ofesa per donar un nom, i que pensa, que en tots els nobles encara no he pagat la qualitat d'home seu. Jo li vam dir. M'has fet la gran batzegada de camp. Ara que m'he de m'arrangira i no entra mai sense trobar-hi pel capella. Que ni vols veure que valenta que meva? Aquest home m'omina. No me coneix. Sospita cosa. Sí que li costa saludar. Tinc por que no digui que m'hagi vist sortir d'aquí. Bon dia! Servidor vostre! No sou d'aquí? No, només he vengut per veure la festa de demà. Digueu, per favor, que vol de sortir d'aquesta casa, no sé? Digueu! Què vol dir això? Silenci! Què passa ara? No digueu que m'ha vist sortir d'allà, I per què? Pues per què? Digueu! Tinc por que qualcú mos escolti. No, por de res. És que he anat a donar un càrrec a la dona de la casa. I
No s'ha de saber. Què us sentiu? Sí! I vos diré per què. Sobretot se m'ha encarregat que no m'ho vegés ningú. I per això vos demano maco que no digueu que m'ho vist. No passa res, sí. Estic molt content d'haver-ho fet tant com m'han recomanat. Molt bé. Segons diuen, el seu home és un gelós que no deixa que li festegin sa dona. I faria un escàndol si ho arribàs a saber. Que ho enteneu? Sí que ho entenc. No n'ha de saber res de tot això, eh? El volen enganar en pau i... Ui! Tranquil·litat. Que ho sentiu bé? Ho sé perfectament. Si ara diguéssiu que m'havia sortit d'aquí, ho enviaríeu tot a fer punyetes. Ho teniu ben entès. Sí, ho tenc ben entès. Però què és la persona que vos ha comanat s'encarregat de que pagarà? És el senyor del nostre país. El senyor del comte Digue'm. Mai no hi ha tot dimoni que diuen. El senyor... Critandre. Critandre. Què és aquest jove cortesà que viu... Darrere aquest arbre. Allà. Vet aquí per què aquesta vegada no ens ha vengut a viure tan a prop de que meva. Ja m'ho havia ensumat, tot això. Aquest veïnatge ja m'havia alarmat. Punyeta, senyor. Aquest home és l'home més generós que heu pogut veure mai. M'ha donat 3 monedes d'or. Només perquè anés a dir a la dona que ell n'està enamorat. I l'amor que desitjaria poder parlaria. Es pagarà molt res de bé per la poca feina que he hagut de fer, eh? Penseu que vendrien aquest preu? Tota una jornada de feina quan jo només guany 10 sous. I bé, heu complet les cases que vos han donat? Sí, i m'he trobat amb una tara. Ai, Clodina, que tot haurà endevinat que volia m'ha fet parlar amb la seva madona. Maleïda criada, quina mossa. Aquesta Clodina m'ha conquistat del tot. I només depèn d'ella que mos casem o no. I la senyora, què ha contestat en aquest senyor avantatjador? M'ha dit que li digués. Espereu que ara no sé si me'n recordaré. Ah! Que ella li està molt agraïda per l'efecte que li té i que a causa del seu marit, que és rampallut, guardi de mostrar-ne res i que cerca una manera enginyosa de poder-se parlar tots dos. Quina dona! N'hi ha pel penjar-me! Ja em farem broma tot plegats, perquè l'home no s'entemarà de tot aquest engimenjat. Serà molt bo. Gelós com és, quedarà amb un pam de nas. O no? Vos, i ara, teniu tota la raó. Adéu-siau! Muts i dins la gàbia. I vos, que us hi vos sa boca, que l'home no em sàpiga res. No tingueu por. Jo faré el pagès. Som més viu que una centella! Ningú ho diria. Ja ho veus com t'ha tractat la teva dona. Ja ho veus, jo li vam dir. Veus com te veus per haver-te volgut casar amb una senyora?